Hola a tots i benvinguts a un nou episodi de Sobre Rodes, un podcast en català sobre la nostra manera de veure i de viure el ciclisme. En aquest episodi viatjarem en el temps, anirem a Faió per a fer la prèvia de la grava faionera i us parlarem de com el turisme actiu pot ajudar a promocionar i donar a conèixer un territori. I després tornarem al present per explicar-vos com ha anat. En fi, ja ho entendreu. Comencem! Bueno, al final... Estàs agafant un nivell Sí. molt heavy, molt heavy. Som professionals ja, tio. Quasi. Només falta cobrar, anava a dir. Només falta que ens pagui algú per subvencionar, que pagui algú subvencionar el podcast. Que, Exacte. Estem oberts a suggerències i propostes que jo sé d'altres podcasts que posen no sé què per... Sí, ficarem la marca que sigui. Sí. I si és algú de fora del ciclisme, també, eh? Si teniu una ferreteria, Què? també. O un taller de tractors. Un taller de tractors, casu. Nosaltres volem camisetes John Deere, eh? I Lamborghini. Estan guapes. Sí. Bueno, a veure, avui tenim una estructura així una mica rara, eh? Diferent. Sí. Perquè avui estem gravant això en dilluns, vosaltres ho escoltareu en dimecres, però per què dic que viatjarem en el temps? Perquè ens n'anirem a divendres passat. Entesos. A Vale. la prèvia. Exacte, la prèvia de la grava faionera, que es va celebrar a Faió el Cap de setmana passat. divendres, dissabte, Del diumenge. 6 al 8 de juny. Correcte. I nosaltres vam estar allí, vam fer una mica de podcast amb diversa gent de per allí, amb el Rubén, el Lito, amb El Joan Ramon. el Joan Ramon, el noi de... com es deia? Javi. Bueno, no sé, ja ho La descobrireu. tornada bikepacking. Sí, Després exacte. ja el trobareu per aquí. Ja ho veureu. Una nova iniciativa. I com que no teníem molt de temps, el tema logístic era una mica d'això, vam dir, mira, gravem el que hem de gravar, Entesos. i llavors la intro, i després, doncs ja que estem parlant de la grava faionera, i nosaltres participem també, a part de, bueno, tu en el teu cas tu organitzar i jo treballar, també hi participem, doncs mira, gravem això i després ja farem un matxembrat Una mica de d'aquests. valoració. O sigui, és un Sí. podcast de rotllo Ikea que l'hem anat muntant Sí, a peces. exacte. Vale? O sigui que esperem que us agradi igualment. Sí. Diferent, ens atrevim cada vegada amb més coses. Sí. Ah, I el que convingui. no sé, això. Que, doncs, Ja està. us deixem amb el que vam gravar a Faió. Pues sí. Posem secció o no posem secció? No. No, pues- A bulto. Grava faionera. Com vulguis. Ah, sí? Ja podem començar? Sí. Avui és diferent, això, eh? Hola, bon dia. Doncs, bueno, ja estem aquí a Faió, a l'espai... no me'n recordo mai, Ribus Coworking, i contem amb la presència d'en Rubén, representant de l'Ajuntament, l'encarregat de turisme. Rubén, tragar faionera apareix com una inquietud particular, no? I una mica com una taca d'oli s'ha anat fent gran, i afortunadament des de l'Ajuntament us heu acostat al projecte, li heu donat suport, però abans de gravar faionera ja des de l'Ajuntament es havia començat a fer alguna coseta, alguna activitat sobre rodes, com Caminos d'Història Viva i aquestes cosetes. Explica'ns una miqueta quina ha sigut l'evolució i com ha anat tot plegat, no? I després anirem desglossant una miqueta el tema aquest del turisme i de més. Vale, doncs perfecte. Abans de tot, català-castellà, ho aniré barrejant.
Vale. Benvinguts, benvingudes a Faió, al Ribus Coworking i a les nostres instal·lacions, doncs perquè nosaltres és un plaer poder rebre aquestes 40 persones que esteu aquí, o estareu, i poder gaudir dels nostres camins d'història viva. Com deies, com va sorgir la idea? Nosaltres el 2018 teníem clar que havíem de començar a potenciar el turisme. I el primer que vam fer una anàlisi, un pla de turisme, i un dels posicionaments que teníem era que teníem potencial per dissenyar un projecte exclusiu de senderisme i cicloturisme. I vam decidir, primer de tot hem de posar ordre. Tenim molts camins, tenim sendes, hem de posar ordre perquè la gent pugui venir aquí, coneixi, tingui un track, tingui en paper, en track, tingui una pàgina, imatges, per conèixer-ho. I la idea va començar, a part de que un estudi ja ens ho deia, amb el Manolo, vam començar a fer, que vas participar tu també, la primera edició. Per Setmana Santa fèiem la típica ruta senderisme i cicloturisme per la gent del poble, com si fos una costellada. I cada cop va anar creixent, i dic, això va en sèrio. I un grup de gent d'aquí del poble, amb l'ajuda de Manolo, vam començar a dir, hem de crear aquesta grupeta que li deu vosaltres, que sortim cada cap de setmana i tal. Doncs això ho hem d'enganxar pel nostre projecte de Caminos d'Història Viva. Caminos d'Història Viva és el projecte de cicloturisme i senderisme que estem potenciant des de l'Ajuntament, des de promoció econòmica i turisme. És un projecte petit, perquè penseu que esteu a un municipi de 350 habitants. 350 habitants que no només tenim Caminos d'Història Viva, sinó tenim espais de la Batea de l'Ebre, tenim el Museu de la Batea de l'Ebre, navegació fluvial que disfrutareu moltíssim el diumenge, espero que disfruteu molt perquè us impressionarà navegar pel Matarranya, per l'Ebre, conèixer la història de Faió. La història de Faió, si algú ha anat al poble, ha vist que és com una urbanització. I dirà, què passa amb aquest poble? Que no és un poble com els altres. Doncs, malauradament, Faió ha viscut dues tragèdies. Un, la Guerra Civil, la Batalla de l'Ebre, i dos, la inundació del poble vell. Per tant, mai serem recompensats per part de l'administració del que ens van robar. Perquè vam passar de 2.000 habitants a 350 que estem avui actualment. I Caminos d'Història sorgeix així. Un estudi ens ho va dir, ho vam comprovar amb vosaltres, vam dir hem de tirar endavant, i com ho hem fet? Doncs demanant ajuts a l'administració. Primer de tot vam demanar un petit posar ordre, digitalitzar totes les rutes que tenim, fer un portal, fer els tracks, i a partir d'aquí què ens falta? Vam senyalitzar 9 de les 10 rutes que tenim i ara ens falta la part de promocionar i després, sobretot, els allotjaments. Sí, perquè els que segur molts de vosaltres avui és el primer cop, o els que els esteu escoltant, alguns de vosaltres no haureu ni escoltat ni sabeu on situar el mapa Faió, que no és una tasca fàcil, no? I que està molt bé que feu aquest tipus d'accions perquè mica en mica la gent va prenent consciència i diu, ostres, Faió. I des de la nostra banda egoista, no? Que Grava Faiionera s'associï aquí i d'això també, ostres, és un afegit, però sou conscients que a partir d'ara aquest tipus d'accions anirà provocant que de cop i volta apareguin aquí algun satèl·lit, com som molts de nosaltres, que agafem la bicicleta i ens perdem pel territori, a descobrir, a veure què hi ha, què trobem, però havent-hi aquesta sèrie de coses farà que vingui més gent i que vulguin conèixer perquè l'entorn és excepcional. Però si algú apareix aquí, a Faió amb la bicicleta, carregada amb els bultos maletes i equipatges que dic jo, on s'ha d'adreçar o què li podeu oferir o què li direu? Primer de tot, el que ha d'estar com tots... Si ve algú ja preparat, com vosaltres, que sou gent preparada, potser algú ja ha fet alguna recerca per internet i ens ha trobat, doncs
allà tenen totes les rutes que han de fer, tots els tracks, tota la informació, totes les imatges, i després la gent que ve de pas el que fa és venir al Museu de la Batalla de l'Ebre, que és el nostre punt d'informació, l'oficina d'informació turística, i allà doncs els hi marquem totes les rutes que segons el nivell que cadascú té. O sigui, podem trobar diferents rutes per diferents nivells, no? Tenim diferents nivells de dificultat, no? I en funció del que ens transmeten, doncs nosaltres els diem fes aquesta ruta o fes aquesta, quin tipus d'allotjament vols una casa rural, vols una pensió, vols un apartament turístic, i pots escollir 4 càmpings. Hosti, 4 càmpings a Faió? Sí, 4 càmpings. Us explico una miqueta la tipologia dels càmpings. Tenim un càmping municipal, que és on anirem a sopar avui. Després tenim un càmping també al Port Massaluca, que és la banda de Catalunya, perquè nosaltres si fem 4 quilòmetres estem a Catalunya ja, per la part de direcció Gandesa. Just a la franja estem. Tenim un càmping també exclusivament de pescadors, perquè la pesca és el producte turístic. Aquí és una mica com un Hawaii pels pescadors. És el paraís dels pescadors. Ho pots explicar, una mica, si vols, que així també igual tenim oients que els interessa el tema de la pesca i combinar... I després també tenim 4 càmpings, un exclusiu de pescadors alemanys i austríacs. El Silur, no sé si el Siluro, el famoso Siluro, però bueno, doncs gent que ve expressament aquí a Faió a passar uns dies i a pescar el Silur. I bueno, això que em deies de la pesca també, nosaltres, com us deia, tenim 4 claus posicionaments de turisme. Tenim cicloturisme, senderisme, navegació fluvial, la pesca, espais de la Batalla de l'Ebre i un que estem començant, que és el tema de l'ornitologia. Però aquest... Mira, aquest has de parlar amb el Roger, que li agrada això de fer retratos als pàjaros. Aquest estem ara en... Sí. Estem en la creació del projecte. Tenim molts fronts oberts i el que es deia la pesca. La pesca fa 2 anys, perquè us poseu un context, es va celebrar el Campionat del Món d'aigua dolça aquí a Faió. Vull dir, 500 pescadors van estar durant 2 setmanes entrenant i 3 dies competint. I després està la pesca ja més lúdica, que és la pesca del silur i del black bass, sobretot silur enfocat a pescador austríac i alemany, i el que és el black bass i la lucioperca que diem, enfocat al turisme francès. És a dir, que tenim diferents perfils. En funció de l'espècie que volen pescar, venen diferents perfils de pescadors. Jo soc més de maletes, de bikepacking i rondinar pujant, però dels peixos se m'escapa. Però bueno, que com a tot arreu, tot allà són mundillos i submons que jo dic. I això de la pesca com ho porta, Roger, tu? No controlo. Però ara que deies això de rondinar, potser ens podria explicar una miqueta a la gent que vulgui venir aquí amb la seva bicicleta, ja sigui fer bikepacking, a fer una ruta, això, quin terreny es troben? És un terreny molt pedregós, poc pedregós, hi ha moltes pujades, és un terreny pla... Què trobaran? Hi ha desnivells. L'any passat ja ho vau comprovar alguns de vosaltres, aquest any ho tornareu a comprovar, però el paisatge... Heu de pensar que estem a la part final, jo sempre dic a la part final de Monegros. El chico de Caspe ya sabe de lo que estoy hablando. Cuando ya pasas Caspe, el paisaje empieza ya a ser más verde y es... A ver, es... ¿Cómo voy a decir, no? Pues que el paisaje és el Far West. Sí, vull dir que si no heu estat mai per aquí, és com l'oest. Veiem el riu a l'Ebre, el Matarranya, l'embassament, i després demà pujareu riu amunt del Matarranya. I crec que hi ha aigua. Igual algun banyet... Home, ja es veuen alguns trams i a mig de matí allò que comença a apretar l'assumpte, més d'un segur que perd les vergonyes i es tira de cap. Amb el Lito, que el dimarts vam anar a fer un scouting, vam trobar algunes zones d'aigua cristal·lina. Vull dir que... Doncs demà aprofiteu i gaudiu, que entenc que l'objectiu de Grava Faiionera és disfrutar, fer família, i després, el que deia abans, també m'he deixat de comentar que l'alberg està disponible per a la gent que vulgui i gent com vosaltres, doncs encara més. O sigui, tenim l'opció de
de l'hostal, d'alguna casa rural, exacte. algun apartament turístic i fins i tot l'albergue municipal, Exacte. que tothom que vingui hi pot tenir accés, contactant directament amb l'oficina de turisme. Molt bé. I els hi fem totes les reserves, tant del pack, de dinar, sopar, si volen fer visitar el museu, si volen navegar, si volen anar als espais de la Vall de l'Ebre, tot. Els hi muntem un pack i us ho enviem. No ho veureu perquè doncs, esteu escoltant la majoria de vosaltres i alguns dels que esteu aquí no hi heu estat. El museu és molt guapo. Si us agrada una miqueta això de la batalla de l'Ebre o el tema de les guerres i les pistoles i els coets, per anar-hi perquè realment és impactant i ho tenen muntat d'una manera molt guapa, molt visual i que realment val molt la pena la visita. Jo tinc un dubte, lo de la navegació fluvial. Sí. Això que vas, amb barco, amb us canoa, amb caiac, amb paddlesurf? Sí. Quan es va... Aquí, malauradament, ja us he comentat que el Poble Vell es va inundar, val? I entre Mequinensa i Faió era una zona molt rica en carbó. Hi havia diferents mines de carbó. Val? Què passava? Doncs el carbó baixava amb els llaüts per l'Ebre, baixàvem des de direcció Faió, des de Mequinensa direcció a Faió, amb els llaüts plens de carbó. Arribaven a Faió, a una estació que hi havia de 7-8 vies, imagineu-vos, 7-8 vies. Estem parlant de... com a Sants. Que Faió arriba el tren, no? Sí. Que és més recte que anar amb cotxe, perquè no hi ha curves, que va. I després, clar, què va passar? Doncs que nosaltres el que volem fer és explicar tota aquesta riquesa que teníem anteriorment, la vida socioeconòmica, el per què es va inundar, què va passar amb la gent que va marxar, per què es va construir aquest poble nou, i al final això és el que intentarem explicar el diumenge, quan arribeu vosaltres. Ja sé que estareu rebentats, però bueno, la millor manera de finalitzar un viatge, com fareu vosaltres, i una experiència, és apropar-vos amb el llaüt, que és una barca, que no és un llaüt de fusta, sinó és una barca gran. Us acompanyarem fins al Poble Vell, us explicarem una miqueta la història i podreu tocar la torre. L'únic vestigi que queda del poble antic. Pues que guai. I els que no heu vingut, us ho estem perdent. Pel 2026, Lito? Sí? Farem 2026, La de l'any que ve ja la tens al cap, no? Bueno, després parlem d'això. Doncs, súper. Rubén, t'agraïm que ens hagis acompanyat aquesta estoneta i ara donarem pas a Lito i a Joan Ramon perquè ens expliquin una miqueta i ens posarem una miqueta més en solfa de què és Grava Fallonera i gràcies per invitar-nos a Catalunya. Doncs gràcies a vosaltres i gràcies a tots vosaltres. Que aquests aplaudiments són de veritat, Sí. No són d'aquestos que apretes aquí. El del botonet d'aquí. Passeu. Doncs entren aquí en pantalla en Lito i el Joan Ramon. Joan Ramon, que no ens hem vist i no ens hem saludat encara, xato. Per aquí. Què tal? Bona tarda a tothom. Una altra vegada. Doncs el Lito, els que sou oients habituals del podcast, ja el coneixeu, alguna vegada l'hem tingut de tertulià i és un habitual en les nostres converses. I el Joan Ramon s'estrena davant del micròfon. Sí. Joan Ramon, la gent que no et conegui, presenta't una miqueta què fas, a què et dediques i d'on et ve aquesta passió per la bicicleta? Bueno, soc Joan Ramon, tothom me diu per l'apellit, que és més curt, que diu Joan Ramon, Bosom, i soc de Vilalba, que és Vilalba dels Arcs, que és el poble que dinarem demà i farem després la pernota a Berrus, que també està molt relacionat amb Vilalba. Ja fa molts anys, bastants anys que vaig en bicicleta, soc fundador entre els meus companys de la comarca del Club Ciclista Comarcal Viciats Terra Alta i aportem bastant bagatge en aquest tema. I ara últimament vaig conèixer Lito, després a l'Òscar, i hem intentat relacionar una mica la zona de la Terra Alta i el Baix Aragó o Caspe per a fusionar les inquietuds que tenim tots
de practicar ciclisme, de trobar-nos, de fer rutes i de compaginar història en ciclisme i l'esport, més que res d'això. Lito, Què tal? com estàs? Bé, Nervis? tranquil, no? No, estàs No, tranquil. estic tranquil, estic molt tranquil. Jo que et coneixo prou bé, crec, trobo que estàs molt tranquil. Estic molt tranquil. Això és que ho tens tot sota control, eh? Quasi. Sí, bueno, ells que me coneixen, m'agrada tindre les coses molt, molt, molt repensades. L'enginyer, no m'agraden los fallos, però, bueno, necessito l'altra vessant, que és la vessant espiritual i tranquilo amigo, que me la donen ells. I enguany, bueno, gravar Fallonera, jo ho ha dit el Rubén, que li agraeixo molt la seva intervenció en el podcast. Aquí, Grava Fallonera és com la consecució de Caminos d'Història Viva. Què passa en Caminos d'Història Viva? Que té un voltant municipal, o sigui, en terme municipal, que s'acaba. I què hem de fer? Conèixer història i anar cap aquí, cap allà, però sempre tenim l'entrada i sortida de Caminos d'Història Viva. Què va passar? Primera edició que va sortir, bueno, crec que força bé, Molt bé, després de molt bé. patir i després d'allò, Patir. vam anar a la comarca del Matarranya, perquè tot tenia un sentit, anar cap a on naixia Matarranya. I enguany parlam amb Busom, que parlem sovint, que viatgem, cada vegada que venim per aquí, pues, quedem, pedalem junts moltes vegades, va dir, ostres, podríem tindre una mica d'història, una mica d'allò, i l'Alba té molt de patrimoni, té moltes coses, i estem a prop. Era una de les altres coses que vam parlar entre nosaltres, no? Sí. Que potser té molt d'encant, no? Fer 200 quilòmetres i 2.000 de desnivell. Guai. Sí. Però vam arribar aquí molt apurats en temps, la calor ens va xafar, i enguany vam dir, ostres, farem una altra cosa més curta, que tingui... Igualment Has sentit. preparat ferro? No, vaig igual. Vaig igual. Fa dies que truco allí Única. a Única i Volem ferro al darrere. l'Aníbal diu, sí, ho tinc aquí preparat, però... Però no arriba, tu. No, vaig passar a buscar uns regalets per aquí per sortejar després i vaig obrir la caixa i no hi havia res. Pues és més curta perquè seran vora 100 quilòmetres, però té la seva amiga. Perquè la Terra Alta es diu Terra Alta per algo. Per algo és. I amunt i avall. Però, bueno, és molt bonica la ruta. Vam poder fer una mica amb el Roger l'altre dia i a mi m'agrada molt. L'essència d'això sempre serà tindre la cultura i la història al nostre costat. Viatjar en bicicleta significa enriquir-se. El que vol la vessant esportiva ja té curses per anar-hi, que hi ha de tot i és molt lícit tot, no? Però aquí venim una mica simpriceros, que hem dit, Simpliceros. que també hi ha alguna vegada que tenim una mica de pressa, però... I ja està, no? Per d'aquesta ruta, doncs, bueno, sortirem Matarranya, però canviarem el sentit. Ja no anirem cap a la vessant de la comarca del Matarranya i girarem 90 graus per endinsar-nos entre Catalunya i Aragó fins a arribar a Vilalba. Canvia l'experiència, sí. Li han dit bikepacking deluxe. Perquè no hem deixat res sense lligar. Soparem avui, així per conèixer-nos tots i fer una mica de... I demà sortirem, tindrem l'esmorzar preparadet i ocuparem els camins. Anirem fent fotos, Sí, imatge, contant històries, perquè tots tenim una història al darrere. sí. I ja està, i arribarem a Vilalba i a Vilalba, aquí l'ambassador de Vilalba pues ens ha preparat allà a un restaurant, una parada i fonda. Sí. El que diu bikepacking deluxe, Tope, aquí Restaurant... I els fogonets, per quan? per la nit, Ah, amigo. perquè tot s'ha d'experimentar. I per la nit experimentarem el que és el bivac, el que és dormir, el que és fer el bikepacking, el que és arribar a un lloc, escollir un lloc.
dintre del que hem escollit l'organització, perquè tampoc és fàcil portar ni 20, ni 30, ni 40, ni 150 persones. S'ha de tenir molta cura. S'ha de tenir molta cura i no fer el tonto per ahí. Però bueno, després cadascú escollirà la seva manera de com se fica el sac, on se fica el sac, si fiquem un tarp, no fiquem un tarp, que ho hem discutit, si dormim al ras o dormim sota el cobert o algo. Enguany tenim... Hi ha gent que muntarà tenda, no? Algun Sí, ha segur, dit, ostres, potser dormo amb l'hamaca. Bueno, nosaltres, la filosofia, no, que va ser quan vam decidir de tirar aquesta proposta endavant, una de les coses que vam dir és que Grava Fallonera servís una miqueta per a aquella gent que li té por, que no s'atreveix a sortir de casa amb la bicicleta carregat i d'això, doncs, que sigui, ostres, vine, que t'ho posarem molt fàcil, no? Hi haurà molta gent que sap una miqueta del tema, perquè aquí ens acompanyen gent que tenen molt de callo en viatjar en bicicleta i que han fet moltes aventures, i entre tots, no, doncs, aquesta gent menys experimentada doncs, pot viure la vivència acompanyat de gent amb experiència, no? I llavors se n'aprèn molt més de pressa i d'una manera molt més segura, i que dius, doncs vinga, endavant, no? I aquesta ha sigut una miqueta la idea que vam tenir quan vam desenvolupar aquest projecte, no? Puc fer un incís? Sí, clar. Ara que estem aquí posats a bikepacking, que si dormir, que si no sé què i tal, fem un rotllo... Això ja és més rotllo dades al bulto, eh? Però fem un checklist de què s'ha de portar per fer un bikepacking com Grava Fallonera, és a dir, un bikepacking de 2, que també podríem aprofitar i fer una segona nit, no? 2 etapes, 3 etapes, 2 nits, una cosa així, o sigui, un bikepacking curtet, dormint al ras, comptant que pararem a menjar als pobles que trobem i tot això. Què fem checklist de què portaríeu vosaltres? A veure si hi ha diferències... Bueno, això, Òscar, el primer és la regla número 1, perquè sempre ho diu, coixí. Sí. Jo estic experimentant una altra cosa. Jo ja m'estic oblidant del coixí. Portaré coixí, però ja estic aprenent d'alguns i potser una bossa d'aquestes estanques en la teva pròpia roba que te treus igual te serveix i no portes un bulto. Ja, però si t'agafa fred i t'has de tapar amb la roba que portes allà dintre... Pues no tens coixí, no tens coixí. Ah, amigo, coixí sí o sí, És jo soc de important. coixí, Podríem fer una... A veure, tanta gent aquí, podríem fer una votació a mà alçada. A mà alçada. Qui porta coixí per fer bikepacking? Buah, xaval. Bueno. Tu ves portar la bosseta. I la unfles. Vinga, va, tu. I els que queda que no porteu coixí, de tots aquests, qui ha provat el coixí i decideix no portar coixí? Un, només? Bueno. Veus? Sempre hi ha gent per tot. I segur que tenim alguna cosa d'aprendre d'ell. Què te va? Importantíssim, el sac. Sense sac ho passarem malament. Perquè, i més aquí, el dia calorosíssim, la nit te pot agafar una miqueta de fresca, ben fresca. El sac és important. Aquí, la funda Bivac. Aquí a Falló o l'entorn, jo no considero la funda Bivac sempre i quan siguin les rutes en aquestes dades, aquest temps. Ja si t'apropes una mica més cap allà a final d'estiu i llavors sí, perquè... I ja si vols fer alguna cosa a l'hivern aquí te fa... és com a Sibèria. No. O sigui, aquí no. Més coses que I necessitem. també hem de tenir en compte, depèn d'on dormim, que si estem al costat del riu, demà no serà el cas, però ens podem trobar en un bikepacking d'aquest estil de que si dors al costat d'un riu, la humitat a la nit fa molt mal. Dormir al costat d'un riu has de saber molt de bikepacking i has de saber on dormir, El riu no controla mai ningú. Saps? Més a l'estiu, que cau una tromba d'aigua. Ara no hi ha molta perquè el canvi climàtic ens fa que canvi tot, però un aiguat d'aquí de pedra... L'any passat ho dèiem, que el Matarranya tenia una característica que tenia molta canto rodado, molta grava rodada. Per què? Perquè baixava amb molta força i feia molta força i la força feia canto rodado i és perillós. Llavors jo al costat de rius, si tenim oportunitat de no dormir, millor que millor. Potser 200 metres més amunt i si has de baixar a buscar o a banyat,
Ja ho vam fer a Pinyeres, te'n recordes? Vam anar a buscar un toll que estava a 200 metres. Què més vols saber? Jean Ramon, tu també em pots dir alguna cosa, tu em podries ajudar una mica. No, jo tinc molt poca experiència, us vaig pa aquí. No, però aprofitem que tenim aquí. Què té la Terra Alta, que tothom la parla tan bé a nivell de destinació per pedalar? Què ofereix al ciclista? Bueno, la Terra Alta, la part que anirem és la menys coneguda, perquè és la zona d'Horta, Arnes, que està a la Via Verda, que és multiconeguda, que hi ha molt turisme, però la part que anirem normalment no és molt... I veig poca... Jo que hi passo molt en la bicicleta, pels camins i trobo poca gent. És una zona molt... És desconeguda, en aquest sentit. La zona que passarem nosaltres té això, que és molt trencat, uns barrancs molt trencats, no és planer, és molt trencat i a més la base de l'economia d'aquella zona és l'agricultura. Doncs hi ha molts camps, i si hi ha molts camps hi ha molts camins, i d'altres camins que s'han anat perdent, no? Però és això, que hi ha molts camins, hi ha molta varietat, que pots fer moltes rutes. Pots anar per la zona més coneguda d'Horta, que està més senyalitzat i tot, però després tot això d'aquí de Vilalba, la Pobla, que és més desconegut, és molt agradable de passar perquè no trobes gent, no està massificat com Horta i tal com diguem. I el tema terra, molta pedra, pista fàcil... Quina és la bici ideal per anar per la Terra Alta? Una BTT. Jaque mate. És que no volia aquesta pregunta al Joan Ramon perquè ni sé la resposta i tenim la baralla sempre. No. Baralla no, perquè som amics i... No, és impossible. No, però els camins ara estan molt ben arreglats perquè hi ha molts, el que diem, hi ha molts camps i s'estan arreglant, estan molt arreglats. La ruta que farem hi vaig passar l'altre dia i han passat les nivelladores, estan perfectes. En la gravel anireu bé. Si ens endensem en altres camins menys transitats, doncs en el gravel, i és un gravel, com li dieu, hard, no? Ja has de ser una mica valentet, ja. Però sí, pots fer les dues modalitats, sí. Molt bé. I Lito, per què des de la ruta l'any passat va estar molt bé, per què no l'han tornat a fer? Bueno, ja abans ho he dit així una mica, perquè ha de ser la misma essència, la misma filosofia, però tenim territori per sortir, tenim experiències que donar des d'aquí i les coses repetides potser són massa avorrides. Què passarà d'aquí un temps? Pues que quedarà una mica com lliure i tornarem a fer Nòria. Començarem a fer la primera edició, segona i tercera, que n'hi haurà tercera. Epa! I la tercera cap on tens idea o cap on creus que l'haurem de fer anar? Bueno, jo crec que ara tenim identitat, no? Vam fer la comarca del Matarranya, que ens endinsem entre Catalunya i Aragó, sempre he anat al marge, Catalunya-Aragó, cap a la comarca que és Terol i... Enguany toquem Catalunya-Aragó perquè entrem i sortim la Terra Alta, i l'any que ve la culpa potser la té aquell senyor d'allà, El senyor de Casper. Javi Herrero, que farem una mica, si tot va bé, pues la comarca del Baix Aragó. Vale. Intentarem endinsar-nos una mica direcció Caspe i veure una ruta, modificar una ruta. Hi ha alguna ermita per aquí mig derruïda, Santa Gatòquia, crec que es diu, que bueno, que són ruïnes, no penseu que allò és... Però bueno, el Mar d'Aragón, que tant hi parlen, té unes imatges molt maques. I llavors tirarem allí. Què quedarà com a grava fallonera? Pues una flor. Bueno, bonic. Perquè quedaran 3 direccions, sempre al centre de la flor estarà aquí, i què passarà després? Pues que donarem sortida a un projecte com el de Joan Ramon cap a la Terra Alta, perquè allà a la Terra Alta també puguin modificar i fer camins,
i fer un Wikiloc o fer una plataforma i tindré catalogats. A Caspe, Javi Herrero, pues, que tindrà el seu projecte, el projecte que fan allà, una mica d'ajuda, no? Que parli ell després, si volem 5 minuts. I d'aquesta manera, què tindrem després, les variants? És que nosaltres sabem una mica les variants. Què passarà després? Pues que cadascú és lliure, la bicicleta, el cicloturisme és lliure, cadascú és lliure d'agafar les seves bosses, muntar un bikepacking de 2-3 dies, com dius tu, arribar aquí, tindre'ns un servei, arribar a Caspe, tindre un servei, arribar a Vilalba, tindre un servei, i de dir, doncs mira, ara connectarem la variant esta amb esta i anirem per Pinyeres. I connectarem a Matarranya, la comarca del Matarranya, o l'experiència que vam fer a la comarca de Matarranya amb l'experiència que fem a la Terra Alta, només amb una variant que passava per Pinyeres, no? Sí, sí. Més endavant, quan estigui tot això, tot va al quartos. I aquí, si no es mulla algú, arribarem fins on arribem. Rubén, vés apuntant. I Rubén li demana el Nadal, saps? Bueno, ja estem l'any que ve, 2026, això va... Què passarà d'aquí 2 anys? Pues si de l'any que ve aconseguim de fer aquest recorregut cap al Baix Aragó més profund, pues tindrem millor alguna variant que connecti amb la comarca del Matarranya, per dir-te alguna cosa, per Favara. Que és fàcil, m'ho veus molt al cap perquè és fàcil. I llavors què tindrem? Ostres, doncs tindrem un plànol molt bonic. Bueno, que ho digui jo que se m'omple la boca, és fàcil. Ets l'anfitrió, ets tu qui has de vendre el producte. Has de vendre la teva cosa. Falló l'over. Exacte, falló l'over. Porta mal de caps, a vegades. Oh, ja, me lo dices, me lo cuentas. Però bé, sí. Molt bé. Des d'aquí també donar una miqueta de reconeixement a aquelles persones que no estan aquí assegudes, no, però també formen part del projecte i que han estat treballant i que tenen una part molt important dins del funcionament i que tot funcioni molt bé, no? Tenim la Iolanda aquí, la Marina, que ens acompanyaran aquests dies i que abans han fet una feina prèvia molt important, la Iolanda, que és la que se n'encarrega dels números, a més, i molta logística. I res, si voleu acabar de dir 4 cosetes per engrescar aquesta gent que encara no s'han atrevit. Ostres, és que són molts quilòmetres, anireu molt ràpid, quina por, no? Que hi ha molta gent que diu, ostres, és que jo no m'atreveixo perquè la gent va molt de pressa. Filosofia aquesta nostra... Sí, miedo. No, sense por sempre. Però això, aquí som un gran font de Malboro. La gent no ho entén, però rima de que puguis anar allí fent un pitillo i no morir dalt de la bici. Abans ho he dit i no és que vulgui ser hater, no? De les curses o marxes amb dorsal, perquè també agraden, no? Sí. Això és una altra història. Aquí hi ha gent, venen companys que potser estem més forts. Bueno, pues ells tiraran una mica, se'n tornaran, faran pausa, aniran més ràpid, hi ha per tot, no, Roger? Claro. Aquí és qüestió de buscar un ritme. Evidentment, en un grup com este, segur que hi ha uns que van en cap i uns altres que van en cua. L'important és no oblidar-nos mai dels que van en cua i dir-li al que va en cap, espera't una mica que tenim algun company que es pot perdre o alguna cosa. Ja està. La gent té el trac o no? La gent És un gran tema dels tracs, que la gent és una estressada de la vida. Té el trac i algú per ahí ha filtrat el trac des del 9 de maig, no, Oriol? Però no passa res. Sí, algo que ha canviat. L'any passat jo era molt tossut en dir vull una experiència total i només tindrem el trac 3 persones. No, al final va ser un error meu, vam lliurar el trac perquè la cosa anava més tranquil·la i enguany vam penjar el trac, teniu el trac tots i millor. La veritat és que millor. Bueno, tothom sap on va, no hi haurà el moment aquell de que uns van per aquí, els altres per allà, jo m'espero que a veure si arriba un, si arriba l'altre.
Bueno, Bueno, són coses que passen quan es va amb un grup així gran amb gent, doncs passen coses i res, demà... A quina hora sortim? demà per anar bé perquè la calor no apreti a les 8:30 haurien d'estar pedalant. Com a molt tard. Però si els del Tour surten a les 11, a les 12, a la 1. Sí, Ja, però i els hi no fiquen pillarà gel, quasi? els hi fiquen gel al mallot i no en tenim gaire. Però nosaltres tenim el riu. Sí, però és que l'any passat, te'n recorda que vam anar a vora riu? Roger, l'any passat vam anar a vora riu. Quantes vegades te vas banyar al riu? Cap. Per què? O perquè si no, no arribàvem. Ah, ja està. El tema, vinga, va, que no sé què. Ens estan esperant a l'avituallament. O aquells que van tirant. I enguany, pues, sí, anirem més relaxat i a una banda. Els números afavoreixen a que enguany estiguem més tranquils també, jo crec. Jo crec que el que afavoreix és la pausa a Vilalba. Sí, bueno, clar. Perquè... Bueno, digues tu, sí, no? ho tenim tot més lligat, que l'any passat va ser una mica sobre la marxa, una mica improvisat, sort a cases, que mos van fer aquells bocades Ai, que sí. no veiem manera Sort que poder es van adelantar a les jefes de l'avituallament sí. i els hi van dir que ens havien de fer alguna cosa. Mos va d'això. Enguany ho hem volgut intentar lligar-ho tot una mica per anar més descansats i concentrar-nos només en pedalar i disfrutar. I el més ja estic arriba al punt i tindreu tot ja lligat. Tenim pararem a dinar, bueno, abans de parar a dinar hem preparat el que deia abans Joan Esbombada, que mos deleitarà una experiència al Pla de Pell, en la primícia de la presentació del vi del mateix Pla de Pell. I després d'allí anirem al restaurant, també hem lligat el dinar ja, per en arribar allí poder dinar tranquil·lament, i després, si hi ha ganes i volem pair una mica el dinar tranquil·lament, podem pegar una volta pel poble, esperant que baixi una mica la calor, i bueno, jo mateix o la Marina o qui sigui, doncs ja explicaré una mica. Podem visitar el Joaquín, podem visitar la iglesia, que és bastant important, l'antiga iglesia de l'època dels templers, també la podem visitar, i una resta de muralla que queda i l'únic portal que queda de l'antiga muralla de les portes d'accés al poble. Us podem explicar una mica perquè us féssiu una mica la idea com era abans l'emmurallat de la població. I després ja quan volguéssim tirarem per cá Berrús, 18 quilòmetres. 18 quilòmetres. Llavors m'ha donat temps de fer migdiada i tot. Clar. No comencis amb... Després de dinar, obligatori. A les 3:30 no es posarà ningú a pedalar. Al Lito no li comencen a sortir els m'imposaré números, segur, ja. No cal marxar. Ja li està començant a saltar la xispa, eh? Ja m'està començant a fer el timing, que comença així i dir... Bé. D'aquí a la... No. Està pensat per això. Està pensat per fer pausa a Vilalba, per poder gaudir, per no estrès, que deu que t'agrada. No sé si no dona per fer una migdiada. Però, bueno, que 18 quilòmetres que tenen una miqueta de desnivell, però ja no són els més durs. Això de les miquetes ja m'ho conec. No, desnivell molt, no és molt, és bastant favorable, no hi ha molt. Si fa pujada no és favorable, mai a la vida. Tu quan has vist una pujada, què és favorable? El Pitufo Grunyón ja haurà sortit. Favorable és baixada, pla baixada. Favorable, caramull. A veure, un falso llano. No, si és llano, no és falso. És pujada si és falso llano. O no? Vale. O sigui que ja m'espero un cap de setmana. Ve del triatlón. Sí, ja està. Sí, ara. Ja està tot dit. Ara. Estem posant una creu que no em mereixo. La seva joventut va ser triatleta i... I lo guapo que anava amb un far de huevos i amb aquell top així. Imagineu-se ara vestit així amb un top d'aquestos, amb aquesta panxeta se'm fotria tot embarrebolicat cap a dalt. Estaria guapíssim. Això ho hauríem de fer una foto. No, he imaginat una cosa que no volia. Una imatge que no necessitava tenir. Bueno, escolta'm. A més, amb les malenes que portava... Portava una melena, xaval. Guapíssim. Tenia uns rínxols. Flipar. Us ensenyaré una foto, un dia us ensenyaré una foto. No, res. Encara estic amb la imatge. Estàs en xoc, ara estàs en xoc, eh? Bueno, doncs molt bé. Em sembla que... Nosaltres ja hem acabat. Vos ja us despedim. Ell i jo ja hem acabat. Sí? Doncs ara potser... Passem a algú o... Sí, el company de cas que vingui explicant una miqueta
què és aquesta nova iniciativa que estan creant Bueno. aquí al Mar de Caspe? Pots dir? Bueno, espera, que tenim el Lito aquí. Sorpreses del Lito d'última hora. No. Digues? No. Foli, no, Lito. Tu pots Tu quedar aquí, sí, tu tu et t'has de quedes. quedar aquí. Tu et quedes. Avui aquí fa jo hi ha hagut Ser Aventureros, un programa de ràdio de la cadena SER amb un periodista, a Ponseti. Bueno, un boig del tema de la batalla, un llibre, i porta molts seguidors. I hem intentat a veure si quadrava la cosa, no ens han quadrat pels números, tenir aquí, pels això, números, si no l'hem tingut. Pues igual desitgem algun moment fer-li una trucada i poder parlar amb ell i lligar el que és una experiència, perquè això que fem nosaltres no deixa de ser una aventura. I dit això, Javi, estrena't en un podcast. No, que no marxes, que no marxes. Ah, no? Aquí, home, t'ajuden aquí, que ets el link aquí, ara, amb el que t'agrada el micro, ara marxaràs. Ja, Que no m'agrada, tio, que no sí que m'agrada. t'agrada. M'has fet que m'agradi. Que va, t'aportem allà al podcast i no et deixes dir parlar a nosaltres. Va, mentider. Javi, benvingut. Explica'ns una miqueta, però ja que tens el micro aquí al davant, si et sents més còmode parlant en castellà, cap problema, com es diu la vostra iniciativa i en què consisteix? Bueno, pues buenas tardes a todos. Lo siento, pero no entiendo el catalán, pero no parlo una miqueta més. ¿Cómo nace mi proyecto? Mi proyecto o el proyecto en el que estoy trabajando, que se llama La Tornada, nace porque soy un apasionado de mi territorio. Me parece que lo menos que podemos hacer a nuestro territorio que nos deja, ¿no? En el cual vivimos y trabajamos es disfrutarlo, y yo creo que lo disfruto bastante gracias a la bicicleta. Y bueno, el nacimiento de rutas como Montañas Vacías, bueno, llega a mí y digo, ostras, qué proyecto tan chulo que da valor a un terreno tan mal cuidado como es Teruel, ¿no? Y digo, joder, ¿qué podría hacer yo en mi territorio similar a esto, ¿no? Y lo primero que pienso es que en mi territorio no tiene nada tan bonito como para enseñarlo, y luego me doy cuenta de que obviamente eso no es así, y que tengo a los pies de mi cama el pantano de Mequinenza o el más conocido llamado Mar de Aragón. Entonces diseño una ruta. Yo siempre digo que viajo dos veces: una es cuando hago la ruta en el mapa y la otra cuando la disfruto, ¿no? Entonces, bueno, mis noches son de dibujar, de enlazar puntos en el mapa. Creo que el día que llovieron piedras nos dieron... No, si ja estàs veient, Dios los cría y ells se juntan, Efectivamente. Literal. Bueno, y Tallas entonces pel patrón. dibujo una ruta alrededor del Mar de Aragón que tiene una peculiaridad, bueno, tiene varias peculiaridades, pero una de ellas es que tiene 3 puentes. Lo que es el pantano. Está en la parte más oeste, más cerca de Zaragoza, el pantano, o sea, el puente del Monasterio de Rueda. Está Caspe, que tiene el puente que cruza la carretera dirección Zaragoza, y aquí abajo Mequinenza, que hace que antes lo hablábamos, que pueda tener una forma de 8 o una forma de 0, ¿no? Que la puedas hacer como punto intermedio si quieres hacer ciclismo tranquilo, pues puedas hacer noche en Caspe, Mequinenza o Sástago. Y bueno, un poco dar valor, enseñar el pantano de una forma diferente. Como bien decía antes, el Ebro solo se conoce por la pesca, los cirulos y poco más. Entonces, creo que tiene mucho que enseñar, muchos rincones que merecen la pena ver. Entonces, bueno, pues mi abuela decía que si alguien le tienes que pedir algo a alguien, que sea alguien que haga cosas, porque el que no hace nada, pues nunca tiene tiempo para nada. Sí, ¿no? sí. Gracias a un vídeo de un trastornado que saltaba de la Gracias a ese vídeo nos pusimos en contacto porque me pareció que, bueno, lo vi y os etiqueté porque dije, joder, que cuánto mal hacen esta gente, ¿no? Bueno, Le pareció lo mismo que me pareció a mí, porque la identidad que tenemos pues es igual.
catàstrofe. Com poner... Un moment, però un parèntesi, perquè esteu parlant d'un vídeo que no tenim... Un tío que hace salto base, me parece vale. que es trepa al campanario de la iglesia que está en el medio del río, vale. salta y hace el pueblo viejo, y salta, hace un par de backflips y tal. Vale. Y le parece que está... Pongo Bien. el de esto. Detrás una marca de cámaras de acción, drones y demás. Està bé. Claro. No la diré, però... Bueno, aquí podem dir que Sí, fem propaganda de que sí, com que de moment no paga ningú, a veure, si algú tenia un negoci familiar o el que sigui, podeu sponsoritzar el podcast, que de moment tot va a la nostra butxaca. Pues ese vídeo hizo una interacción. Muy bien, ese vídeo nos puso en contacto y 3 minutos después estuvimos hora y media hablando por teléfono. Correcto. La drogaína de las rutas. Muy bien. Tu també ets enginyer? ¿Cómo? Ets ingeniero? No. No. Bueno, me faltaria. No. No hauria sigut una imatge, haurien sigut 3. Machi. Entonces yo tenía un proyecto que por mi bagaje anterior creía que cuando tenías que hacer un proyecto así tenías que presentárselo al ayuntamiento. Sí. Y se lo presenté, enseguida vi que no era el sitio Ajá. y yo también lo metí en un cajón. Lo metieron ellos y lo metí yo. Ja. Y bueno, pues lo tenía ahí y estaba ahí, pero gracias a este señor, pues parece que Es que está bien hecho, ¿eh? T'has Yo animat. lo he visto. Sí. ha encendido la llama y bueno, pues hace cosa de 10 días abrí el Instagram por primera... Bueno, és una primer- manera de... Muy bien. Fàcil de Intenté promocionar. hacer una página web, vi que tampoco era mi sitio, que yo tenía otras cualidades y esa no era una de ellas. Lito, i si Digue'm. fas una pàgina web per l'any que ve? No, mira. No. No, mira, Més aquí hora- la família diu que no, perquè, Més hores d'ordinador, no. perquè el Lito té moltes qualitats, però el de gestionar... Fa bé, No. Fa bé, però Estic aprenent a base de... inverteix molt de temps per fer un post, perquè com que s'ho mira, s'ho remira, i aquesta paraula hi va bé, aquesta no. És correcte. I Perquè hemos- llavors me veu a mi que faig trec, dic, que cabron. Bueno, és el que té la xarxa social. Sí, i no pensa tant. Freestyle. Nandros... Però bueno, és que això... Els equips funcionen perquè hi ha d'haver-hi tot. Sí, està clar. I hi ha d'haver-hi líders i hi ha d'haver-hi gregarios. Bueno, Ja s'ha de portar i ja està, no passa res. doncs molt bé. Doncs, ostres, com ho veus, això, Roger? Bé, Tenim força aclarit. Si algú de vosaltres avui que ens veieu en directe per primera vegada o el que sigui, teniu alguna pregunta o alguna qüestió que ens vulgueu fer, és el moment. A nosaltres, al Lito o a Rubén, estarem encantats de poder-la respondre. I jo el que tinc ganes és de parlar amb vosaltres, d'anar a fer unes cervesetes, no? I compartir que el més ben parit d'aquestes coses, sempre ho dic, Roger, que sempre ho diem, el més guai d'anar en bicicleta i d'aquest pas que vam fer, no?, en començar a fer el podcast o en el seu dia a portar o crear contingut a les xarxes, és la gent que acaba arribant a la teva vida, no? Primer com a conegut, però al final hi ha gent que es converteixen a part de la família, com és el cas amb el Lito, que des de ja fa uns anys que compartim afició i el dia a dia, com en Roger, no? A Roger, bueno, el vaig enganxar com a alumne i llavors una cosa ha portat a l'altra. Vas arreplegar No, de però por ahí. aquí davant meu tinc molta gent amb la que considero que són amics de veritat, que hem compartit ja més d'una vegada històries i aventures sobre la bicicleta, i això és el més bonic de tot. I si em doneu permís, o creieu vosaltres que si no hi ha res més a dir, doncs deixarem estar el podcast aquí. Doncs bueno, ja heu pogut gaudir i disfrutar d'aquesta estoneta que vam estar amb la gent de Faió dins del Rubius Coworking. Ribus Coworking, que sempre ho dic malament. Lo dels noms cada vegada vaig a pitjor. Ribus Coworking, un espai molt funcional i molt pràctic que tenen allà a Faió. Esperem que us hagi agradat. I ara ve la part vivencial de Grada Faionera. Sí, podríem obrir... Ara sí que podríem obrir secció, no?, de la cosa nostra, o què? Sí, vinga, va. Va, foli. La cosa nostra.
Pues això, que aquest cap de setmana hem estat a Faió, a Grava Faiionera, i ja heu escoltat la prèvia, i ara, ara que abans, quan el que heu escoltat abans, no havíem fet la Grava Faiionera, i ara sí. Ara sí. I hi ha un abans i un després. Sí. Jo que he tingut la sort de participar a les dues edicions de Grava Faiionera, el que més m'emporto, i després d'estar aquestes hores posteriors, doncs, bueno, típic, no? Després de fer una cosa així, els grups de WhatsApp doncs, van a tope d'agraïments, de valoracions, fotos i tal. Fa molta gràcia perquè Grava Faiionera ens acaba de mencionar a Sobre Rodes Podcast a Instagram. Mira, o sigui, això és directe, rigor directe. Connectadíssims. Sí. I el que més m'agrada, o que em quedo més, és amb la sensació d'haver fet família. No? Quan just estàvem gravant aquesta primera part inicial del podcast que ja heu escoltat, davant nostre teníem una gran... Bueno, no sé, teníem una vintena, trentena de persones. Sí, igual una trentena de persones entre i molts staff d'ells i corredors. no els coneixia. Ja. Moltes cares de les que teníem al davant, ja em sembla que s'ha comentat ja, no les coneixia. I ara puc dir que aquestes persones ja formen part de la meva vida, perquè, ostres, tu no vas viure la primera edició, però has viscut aquesta segona. I què me'n dius? Doncs que és tal qual m'ho esperava. Vull dir, és una pedalada d'amics, de coneguts, o de futurs amics o coneguts, de dir... jo al final sí que coneixia gent, no? Coneixia tu, el Lito, a la Yolanda, a la Cris, al David... ostres, al final sí, vas coneixent gent, a la Carolina, gent que et va sonant, inclús d'altres d'això. Si començo a dir noms, començaré a deixar gent i em sabria greu, per tant... I sóc fatal pels noms. Ja en són dos. El bé que ho vam fer a l'streaming de la Traca, que no vam dir ni un sol nom ben tota la cursa, quin desastre. Al final, em sembla que a l'última hora em vaig aprendre el nom de la Carolina Amigón. Carol Amigón, sí. Per què? La que es va fotre de cap, com es diu? La G. Això. Sí, la G. Però bueno, era impossible. El nom és Friends i la que anava amb l'Argon, què? Impossible. No. Però bueno, el que està clar és que això és un tret diferencial, perquè és més que és una vivència. Jo crec que va ser una vivència perquè pedales a un ritme molt assequible. Bueno, o no. Sí, que tu i el Toni es vau venir a un ratet i es vau calentar el rato. Sí. Entre això sí, vam patir una calor. Perquè entre valls, saps? Hi havia alguns trams que anaven per entre valls i, clar, a sota la vall, lo de l'aire, zero. Una calor arribant a Vilalba dels Arcs. Sort que on vam dormir feia airet. Ostres, sí. Però bueno, fem una mica de resum del principi. Anem per parts. Ens aixequem dissabte al matí. A l'alberg, vam dormir a l'alberg de Faió. Correcte. Que també allí amb la finestra oberta, que corria airet, ni tan mal. No. A diferència de l'any passat, l'any anterior, va fer una calor. Bueno, perquè portava molts dies tancat no corria gens d'aire i buah, fart de suar. Vaig dormir zero. Sí, aquí el dia abans ja van obrir l'alberg perquè corres l'aire i es refresqués i això i es va notar. Es va notar molt. I a més feia airet. Bueno, són cosetes d'aquelles que no... No hi penses fins que... Sí, no hi penses fins que t'hi trobes. Ens aixequem a esmorzar i què? Què va semblar l'esmorzar? Bé, hòstia, hi havia de tot, estava tot pagat allí. Sí. Hi havia com uns bollos, que són típics d'allà Faió, aquells bollos, que és com un pa... Com ho podríem dir? És com una coca, com un pa de coca. Com un bunyol de coca. Sí, exacte. Era com així, com a gros, com... Sí, un bollito. Era gros com un puny. Sí. I era com una coca. Ja està. Amb el gust de coca. Sí. Llavors també hi havia com una focaccia. Una focaccia que estava molt bona. Sí, una coca de sucre d'això. Cafè, llet, i llavors cadascú... Sí, ja veig que es va portar el seu i de més, però superbé. Arrenquem a pedalar. Jo no vaig pedalar al principi. Entesos, tu no. El primer tros, el Roger Salvà. Jo estava fent... Bueno, vam gravar i fer unes quantes fotos per Caminos d'Història Viva, per l'Ajuntament de Faió, i a mi aquell tram em va tocar anar amb un 4x4. Que vas anar fatal. Fatal. No, tenia un conductor que, mare meva, era increïble, tu. Valent. Conduïa de conya, portava un Suzuki amb tracció trasera, o sigui, un Vitara. No van fer una corba recta, o sigui, totes vam anar de costat. Però, vaig gaudir, a mi aquestes coses m'agraden molt.
I ja està bé. Però també vas estalviar un parell de pujadetes tot i xules. que amb la gent em deia tu t'estalvies tal, no sé què, t'escaqueges. Dic, no. Dic, jo, el tram que no pedalo, el dimarts anterior jo havia anat amb el Lito a fer una mica de scouting aquí, a veure els punts i tot això, i la veritat que va anar de conya, perquè jo ja sabia quin punt valia la pena, quin punt no, on parar, on no, i la veritat és que això ajuda molt. Això ajuda molt a la meva... d'aquelles coses que el dia que et vaig fer l'entrevista em van parlar, no? De sí, les tasques a fer de la gent que es dedica a crear contingut o de gravar i de més. Podeu recuperar el podcast dins de la nostra biblioteca d'aquesta temporada, si no m'equivoco. Correcte. No, ara no ens feu dir l'episodi, perquè sí, tenim dislèxia, tenim mala memòria, tenim tot. Vale? Cansament, de tot. Doncs això, el fer aquest scouting a mi em va permetre ser molt més eficient i poder anar d'això. Llavors jo no vaig pedalar fins a la Pobla de Massaluca, bueno, que vam sortir, expliquem el recorregut si vols, que vam sortir pel riu. Sí, sortint de Faió, pel Matarranya, fins a arribar al castell de Faió, l'antic castell de Faió, des d'on es veu Nonasp, unes vistes superxules, pujadeta entretinguda. Sí, 4 quilòmetres aproximadament, una cosa així. Amb algunes rampes bastant agradables. Però bueno, es podia anar fent bé. Es pot fer, però no la regalen. Un cop a dalt vam baixar, pum, i després ens va tocar el disgust d'arribar fins a la Pobla de Massaluca. La Pobla de Massaluca, pels que ens seguiu normalment, ja sabeu que és un punt... Negre. O sigui, la Pobla de Massaluca la portem dins el cor. Atravessada, però. I una vegada més ha confirmat les nostres anteriors vibracions respecte a aquest poble. Mare meva, tio. Després hi va haver la Griselda, una noia d'aquí Valls, que es veu que és d'allí, la família té d'allí. Diu, com pots dir que això, si la Pobla de Massaluca és el millor del món? Sí, perquè vam fer un vídeo dient que la Pobla de Massaluca era el pitjor poble del món, i com que el vas penjar tu, no sé les reaccions que hi ha hagut, no sé si tenim alguna querella o algun contra que ens vol matar o... Ja li vaig explicar que era per culpa de les pujades. Vale. El poble molt maco. Bueno, té lo seu, com que està elevat i té una torre i... De l'aigua. Sí. Bueno, té una església del segle no sé què, que té cosetes, però... És com tots els pobles, tots tenen coses, si remenes una mica tots tenen... I si ets del poble, doncs clar, te l'estimes i el poble és el poble. Exacte. Però per nosaltres el poble de Massaluca és com que podria estar o no estar. Sí, exacte. I d'allí... Allí jo vaig fer canvi, allí hi havia un avituallament, ja teníem... Un avituallament de lujo també. De tot pagau. De tot pagau, de tot. Hi havia l'avituallament i la Yolanda a mi em va portar la meva bicicleta a la seva furgoneta i allí vaig fer, mentre esperava, vaig fer canvi de roba, una mica de crema solar... Ostres, sí, el sol... Important, crema solar. Ara avui ja m'estic mirant, ja em començo a pelar la cara, perquè no m'agrada posar-me... A la cara que me n'hauria de posar no me'n poso de crema perquè, clar, quan suo, els regalims amb la crema em venen a la boca i llavors queda a la boca aquell gust de... horrorós. A mi, personalment. Hi ha algunes cremes solars d'aquestes que diuen que no tenen gust i tal, però, m'ho estalvio. Sí, jo, al final, com que per temes de revisió de pigues i tot això, que està tot ok, però sempre he anat al metge, al dermatòleg i tal, sempre em taladrava molt de quan hi havia et poses crema, i era com, bueno, quan vaig a la platja, això, imagina't el temps que no fa que no vaig a la platja, no? Però em deia això i llavors ja se m'ha quedat el discurset aquest de crema, a part de que jo ho hauria de fer, perquè passo moltes hores al de fora, al sol, i bueno... A part de que si no em poso crema, després em renyen. De fet, el segon dia em vaig posar crema a les 7 o quarts de 7 del matí abans que marxéssim i tal, però vam estar fins a les 2:15 al sol, havia marxat i la punta del nas, una miqueta les galtes se'm van cremar. Aquí el coll una miqueta, el clatell. Tinc una colleja negra, però negra, de gitano màxim, tio. Pues sí, i llavors quan vaig arribar ja em van renyar, diu, t'has posat crema? I dic, sí, però... No tota la que caldria. Exacte. Doncs, Pobla Massaluca, i d'allí se'n vam anar cap a Vilalba i els Arcs, que em van fer parada i fonda. Sí, que a mi em va agradar bastant la part de Faió a la Pobla de Massaluca, és un tipus de terreny més tipus de riu, amb uns còdols així arrodonits pel riu. Una mica més montambiquera, no? Sí, tram una mica més brutot, de pedres i això.
En canvi, de la Pobla Massaluca cap a la Terra Alta, Correcte, sí. ostres, allí canvia molt. Allí és més... pistes més netes, més... No ho sé. Perquè la gent ho entengui una miqueta, si sou més de per aquí a Barcelona, que potser heu pedalat, és com una espècie de Penedès. Sí, Tenim una relació, no? També la tipus de... És un terreny ondulat, la Terra Alta ja té això, no? És la Terra Alta, llavors has de baixar, pujar. I, bueno, va ser un tram divertit. Sí, molt divertit. Aquí us vau animar. Aquí ens vam venir molt amunt, i el Toni, el Bet i un servidor, bueno, anàvem fent, evidentment ens anàvem esperant i tot això, però va arribar un moment que vam parar i ens van dir ara va haver un tronamet de baixada tècnica i de pujada tècnica. La baixada no. Bueno, també... Sí, si hi ets carretero potser sí que havies de frenar una miqueta més, però per nosaltres que Ja baixem una miqueta millor, la cosa es podia fer ràpid. Llavors sí que hi havia una pujada allà una miqueta més que havies de fer esquivar 4 pedres i tal i això, i vam arribar a dalt a Toni Albet i jo. I vam al Toni que vam dir, què fem? Ens esperem, tirem, no sé què, i el Toni va mirar el track i això i va dir, ostres, diu, falten molt poc tros per arribar, i diu, i és que, ostres, una sombra. fa calor, aquí no hi ha ombra, diu, bueno, anem tirant. Bueno, doncs ens vam anar animant, i, bueno, les pujades vam anar molt ràpid, a les baixades també. Sí, perquè el Toni no s'arruga, el tio, eh? No, tio, apreta. el tio diu que no i això, però està molt fort, el Toni. Molt fort. I tothom ho va dir, i ell diu que no, però... Però sí. A més, ell anava carregat amb les bosses a la bici, i jo anava buit, perquè com que la Iolanda em portava les meves coses, no portava res més que la bosseta de recanvis per si teníem alguna avaria, i... No vas tenir nassos de deixar-lo. No. O sigui, de fet, al contrari, una mica més em deixa a mi, saps? Allò de dir, hòstia, però bueno, que ens ho vam passar molt bé. Sí. Des d'aquí, una abraçada, Toni, perquè sabem que ens escoltes. I llavors vam arribar a l'avituallament de... No, avituallament, ja no era avituallament. No, vam avituallament, però vam trobar tota la tropa dels avituallaments. Exacte, era punt de reunió, just entrant a Vilalba i els Arcs, que hi havia el camp de futbol al costat, ens van deixar oberts els lavabos perquè ens poguéssim d'assentar una miqueta, netejar-nos la cara, una miqueta de la pols i de més. Sí. I que allí, s'ha de dir que el Toni vam arribar, igual ens vam haver d'esperar tranquil·lament mitja hora, però perquè també vosaltres vau parar, vau fer algun regrupament més pel mig, i tercer va arribar a Usquitim, Què? Després d'un subidot, Sí. No. S'està fent gran, el tio. Sí, val a dir que em faig gran, i allò que diuen, no? Quan més gran, més rondinaire. Doncs ell és al revés. Doncs no. M'estic... Sí. El Jordi em deia, treu tot lo blau que portes dins, treu tot lo blau. I jo, no, estic bé. Jo, aquesta rondinés a les pujades, i l'únic que vaig rondinar un rato va ser per culpa de les mosques. Ah, sí. Oh! Això és un tema que podríem parlar obertament aquí. Mosques, mosquits, aquests bitxejos que volen. Però el pitjor són les mosques, sobretot, molesten quan fas pujades. Sí, però ja et van dir quina és la solució, no? Clar, jo allí parlant, hòstia, les mosques, no sé què, és l'únic que he rondinat, i em salta l'Albert, el Teixi, de Do It Bike, de Puigcerdà, i em diu, perquè vas molt a poc. Però és veritat, És verídic. És verídic. I em vaig traumar, dic, hòstia, és veritat. Jo tinc calculat que més o menys, i fent números rodons, per sobre de 10 km per hora no et molesta ni per sota sí. Vale. Perquè l'altre dia jo pujant a Miramar, la part més inclinada d'això, que anava a 7-8 km per hora, molestaven. I va haver un moment que vaig apretar una miqueta més i vaig passar a 10 i dic, ui, ja no hi són. Doncs més o menys està aquí a la línia. Apunteu-vos-ho i ja ho sabeu, perquè no et molestin les mosques, has d'anar una miqueta de pressa. Sí. Si et molesten, és que ets un lentorro com jo. Sí. Però bueno, vam arribar, això val a dir, no? Aquest tipus d'activitats on vas en grup, clar, passen moltes coses. Durant el dia passen moltes coses. Vam tenir... ja només, sempre aquestes coses passen, ja només començar, Només arrencar el Javi Castillo de Pedra-seca. Del Montsec Bikepacking Club. Exacte. Res, no havíem arribat ni al riu i de cop i volta se sent...
se li va fer un forat al pneumàtic i semblava una carretilla, nen, del líquid. El de darrere va quedar guapo. I, bueno, les alforges i tot les coses li van quedar. I això ens va donar fenya, però van posar no sé quantes metges en aquella bicicleta. Jo estava esperant amb el dron per gravar-vos que passéssiu per costat del riu i això. Dic, no venen. Van arribar un grupet de 4 o 5, que són els que diuen nosaltres a les pujades anem més lents, doncs hem preferit avançar i anar a fer el nostre ritme i així després ens atrapareu. Al final es van quedar 20 arreglant la punxada, no? Sí. Jo amb el dron anava mirant i això i ens vam veure un voltolli de gent. Dic, què estan fent? I llavors quan van arribar els altres van dir, és que han punxat tal, no sé què. Dic, ostres, quina putada, tu, perquè això és un rotllo. Sí. Les punxades normalment o s'arreglen ràpid o no hi ha manera. O es compliquen. L'arrossegues tot el dia. Sí. Que és el que ens va passar. Van posar una metge petita, va saltar, després hi van posar 2 més gruixudes, van acabar saltant, després hi vaig posar jo una d'un sistema que tinc... Va aguantar tot el dematí, bueno, va aguantar el que quedava del dia, però de tant en tant s'havia de reunflar i de més. Alguna altra punxada també hi va haver. Bueno, alguna cosa mecànica, coses que s'han d'anar solventant i que s'han d'anar arreglant. I això no es pot fer o a vegades pot condicionar molt el grup. Si tothom va a la una, cap problema. Si les intencions i l'objectiu és compartit, és de conya. Però quan hi ha gent que vol anar més de pressa, que volen arribar, llavors es complica de mala manera i això va ser una de les coses guais de gravar Fallonera d'enguany, no? Del companyerisme, d'ajuda, d'esperar, no? Els que ja sabien que anava més lents, nosaltres anem tirant i ja ens pillem, no? I llavors ens ajudava que tots anéssim més o menys units, i llavors al rato ens agrupàvem i res. I un cop al final dels arcs... Però jo vull fer, ara que estàvem parlant de les punxades i dels parèntesis, perquè com que més d'un cop els nostres oients m'han ajudat, jo ara estic buscant un sistema de metges que funcioni bé. Per exemple, amb la mountain bike, al manillar porto el Samurai, que són com uns taps pel manillar, amb el punxó, i fiques la metxa i els tens allà guardats. Doncs estic buscant alguna cosa semblant per les gravers. També t'he de dir que encara no he provat si el Samurai el puc posar a la d'això. Crec que igual, perquè el Samurai són 2, un és com un punxó per fer més gran el forat, per si el forat és molt petit i no entra la metxa, doncs poder fer allò, i l'altre és el punxó que ve amb la metxa per ficar la metxa. Llavors, estic buscant algun sistema així. Llavors, podria ser... Perquè jo el punxó per fer més gran el forat no l'he hagut de fer servir mai. Llavors, he de mirar si el forat de les bieles... El problema és que jo a l'esquerra porto el potenciòmetre i està tapat. Llavors he de mirar si a la dreta m'hi cap per poder posar el d'això. Però vull saber si coneixeu algun sistema que estigui bé. Tinc com un tapet petitet que no sé si és de Rock Bros o alguna marca així, em sembla. És com un potet molt petitet i això, que m'agrada perquè és petit, però el dia que vam haver de fer-lo servir, les metges són una merda. I allò és com un cilindre tallat així de costat i no tens per agafar la metge, sinó que has d'aguantar la metge i fer força, però si la metxa és més petita del que realment és el tub i quan fas força el forat es fa gran i és un merder, no m'acaba d'agradar aquest. Jo et donaré la solució, jo tinc la solució que tinc jo. Una vegada, en una cursa, vaig trobar algú que li havia saltat, com salten els bidons, també li va saltar la bossa al darrere, i a dins hi portava, que és com un boli, tipus boli, així d'alumini, i a les puntes... Sí, també n'he vist d'aquests. Porta el problema de... diferents tipus de metges, més dobles, més gruixos, uns amb el cap rodó i d'altres amb el cap en punxa. Al Javi li vam arreglar amb la meva metge. Sí, però el problema d'aquests és que a vegades són molt llargs. Són no sé com és aquest teu, però a vegades són molt llargs. No, és així. Sí. I el que d'allò també m'ha de cabre, perquè jo porto una bossa de seient relativament petita, vull dir que m'hi cap de tot, És mida de sí, doncs ja m'ensenyaràs, però bueno, si algú té alguna idea, deixeu-ho als comentaris que m'agrada. I ja ho compartirem també, si descobrim algun sistema. Però me l'estalviaré perquè és allò que quan la dius te passa. Sí, no cal. Vale. I què més? Això. Arribem a dinar, Vilalba dels Arcs, ens descentem i vam anar a dinar allí en un restaurant. I el moment restaurant va ser molt curiós, random, Només entrar a la sala... Ens van dir, al restaurant on anem hi ha una boda. Sí. Vale.
Nosaltres diem, doncs en una sala hi haurà la boda i a l'altra sala estarem nosaltres. No. Sala única. Al principi de tot hi havia una taula que hi havia... Era un aniversari. Sí, una típica taula rodona, que hi ha una família celebrant un aniversari. Sí, però una família peculiar. Bueno, Èquids. sí. La part principal de la sala hi havia la boda. No era una boda, sinó unes bodes d'or o de plata. Sí, o és que... d'or, jo crec que eren 50 anys sí, de perquè casats. tots eren grandets, sí. Sí. I estaven molt tranquils. Sí. No, ja. Vull dir... Els que van fer xou vam ser nosaltres allí, quan traien els plats, aixecàvem els... Som uns els liantes. tovallons i de més. I nosaltres vam estar a l'altre costat. Bueno, van fer el dinar, vam dinar, ens va anar molt bé, perquè aquella estona allí estaven fresquets. Sí, i una cosa que en un altre moment m'hauria semblat una mica... O sigui, ens hauria anat jugat en contra, que és que a l'haver-hi la boda i l'aniversari, entre plat i plat tardaven una miqueta més del normal, O molt. però ja ens va anar bé, perquè llavors se'ns va allargar el dinar, vam poder descansar i la calor va baixar. I llavors vam sortir a pedalar. Sí. No, mentida. Vam anar a fer Un tas de vins. una volta per Vilalba dels Arcs i vam fer una miqueta... No, com li dirien això? A la sidra diuen el descorche, no? Vam tenir la sort de provar i fer el maridatge d'un vi. Havíem d'anar a les vinyes, però això que allí feia una calor. O sigui, estàvem a 35 o Que 36 queien graus. pedres del cel i ens van dir, no, anem aquí en una sala que hi havia allà al poble, del senyor Ramon Badà, ens va oferir el producte aquest i vam fer un petit tas d'aquest nou vi d'unes vinyes d'allà al poble, que són de tota la seva família i de més. I, bueno, està molt bé, ens va explicar i tal. I després vam acabar a fer el tomet, la volta turística a Vilalba. Vam anar a buscar bicicletes, ens vam preparar per arrencar. Vam tardar el que no està escrit per arrencar. Perquè, clar, quan has d'arrencar més de unes 25 persones, Sí, i a més hi un havia... havia punxat, Sí. l'altre se li havia descol·locat no sé què. Torna a reomplir tots els bidons d'aigua... Bueno, I aquí, d'allà a Vilalba, que sortíem, veiem una pujada i vam dir, madre mia. I aquí estàvem al poble i havíem d'anar direcció a una muntanyeta on hi havia típic parc eòlic amb tots els molins a sobre. Però es veia una pujada que deies, ara això així de Palo Seco costarà, després d'haver parat. Però superat aquest punt... Bueno, a més la pujada de Xinutxano, vam anar fent... No va ser res de... Jo allí vaig començar a coincidir amb el Llorenç, Molt bé. d'Amposta, que vam D'Amposta pedalar... o Tortosa? Ai, de Tortosa, perdó, em sembla. I sí, bueno, si ho diem malament, perdó, Llorenç. Però per això, allí vam començar a coincidir amb ell i bueno, vam anar pujant i tot això, llavors vam arribar als molins, vam anar tirant. Vam anar tirant... Que ens fotíem per aquell... Que al final giraves allà a la dreta, no? Que entraves com Sí, un camí que semblava que... com una mena d'un camí ple d'herbes i això. Ara ens han liat aquí, saps? Ara l'han liat, però bueno, superat allò, vam aparèixer al lloc i anàvem com baixant la muntanya, com pel costat. Pel costat, per dalt, Sí. i anàvem veient, teníem a disposició de dos valls. Com la barra de la precipici, una mica de precipici, però superguapo. Moment prime. I És el moment més top. Típica baixada així com potser que sembla un falso llano, però que en comptes de picar cap amunt, picava cap Falsa avall. baixada, perquè el del falso llano també va ser... Sí, era allò que si pedalaves una miqueta la bici corria molt. Buah. I allí va haver un moment que portàvem un altre company, que no recordo com es deia. El de l'Orbea. Sí, el que portava suspensió. Sí. Ostres, que ja dic, soc fatal pels noms. I va haver un moment que es va quedar això, que just després del tram aquest de les herbes, i amb el Llorenç vam dir, ostres, esperem-lo, perquè anàvem sols, només jo portava el trac, el Llorenç i l'altre no el portaven, i, ostres, vam dir... Espera't. Esperem-nos a veure si ve, perquè igual ha punxat, o vam dir, igual no, caure no ho crec, perquè ens hauria fotut el crit, o d'això, però què sé, igual no l'hem sentit, o el que sigui, i ens vam esperar. I allí que apareix Usquitim. Molt fàcil. I darrere venia l'altre noi, i ens va dir, no, que he parat a pixar i tal, no sé què, i va ser, vale, perfecte. I doncs ens vam enganxar els 4. A partir d'allí, guerra de guerrilles. Sí, comandos, tio. Ens vam ficar a treballar... Comandos. Ens vam ficar a treballar l'equip sobre rodes. Sobre rodes va començar a fer tàctica d'equip i com vam xalar. Oh. A més, ja baixava el sol, la llum era espectacular. A més, nosaltres baixem bé,
Bueno, ens agrada. I a la que apretàvem una miqueta es anaven quedant, es anaven El quedant. Llorenç té molt de motor i, Sí. està molt fort, i llavors quan feia una miqueta de plana i pujada ens anava recuperant, però que venien 4 curves així ben posadetes i tal. I llavors fins a l'ermita on vam dormir va ser aquest terreny així, una baixada increïble... A tu et va passar, vas tenir un incident, no? Sí, el de fer multitasking, plurimpleo, que diem, càmera, no sé què, volia gravar una part de la mira, que guapo que la part de la vall, de l'altra vall, i en aquest moment el Manilla em va fer... Se'm va girar del revés i bum! Bueno, vaig saltar, no vaig caure, no vaig arribar a caure. I clar, al caure va quedar el peu, vaig apujar el peu i em va quedar el peu entre els radis. Amb tot això, doncs que vaig deixar el disco de la meva única pobreta... Fet un 8. Fet un 8, literal. Un 8, però literal. Bueno, pel tram que quedava ni me'n vaig donar compte, però clar... Sí, quan vas arribar vas veure que feia soroll. Sí, hòstia, no sé què, t'ha passat alguna cosa? Dic, i llavors vaig xocar, vaig voler fer moure la roda i quasi que cloc, es va frenar. Una roda. I per sort l'endemà, doncs, manites del Lito... Lito McGiver va treure les alicates i ho vam poder adreçar i bé, no hi ha problema. I llavors va venir la part divertida, aventurera de la Grava Fallonera, no? que sempre ho diem, no? És com una petita introducció al bikepacking. La gent no porta quasi tot el seu, però bueno, com que tenim vehicles de l'organització que donen suport, doncs es poden portar alguns bultos. Es permet una petita bossa de vida a cadascú. Que cadascú pugui portar una petita bossa i, bueno, no cal anar tots carregats a tope. Hi havia gent que va triar per comprar 4 queviures als pobles que venia d'abans, o alguns van comprar entrepans, algú que portava fogonet... Bueno, allí cadascú es va fer i desfer el seu, i la gent es va començar a preparar a son nidito d'amor. Sí. El seu niu d'amor, i la cosa era bastant variada. Sí, hi havia gent que anava amb una tenda de campanya. Correcte. Hi havia gent que era d'esterilla a sac i a dormir. Esterilla d'aquelles de quan anàvem de colònies Sí, al col·le, sí, d'aquelles enrotllades d'espuma. Molt bé. Una hamaca. Sí, una hamaca. Però una hamaca molt professional, perquè tenia amb mosquitera. Com una tapa que era mosquitera que... Està molt guapa, Molt professional. Això és per quan fem Alternative Capitals, ens ho hauríem de plantejar, una cosa així. Sí. Perquè és gent. I inclús va haver gent, no sé quins lius, va haver amb les mantes tèrmiques, que la gent anava buscant mantes tèrmiques. Ara pel grup he vist que no sé què deien de les mantes tèrmiques. No sé què. Bueno, festival. Sí. I els més alternatius vam ser, evidentment, tu i jo. Bé, se'n vam anar a dormir... A les escales de l'ermita. Molt bé. Tothom estava allí, perquè allò era com una zona com... Hi havia alguns porxos d'aquestos típics per poder... Un merendero, que se'n diu de tota la vida. Merendero, sí. Si diem merendero, ens entenem tots. Jo estava buscant la paraula en català, però no em sortia. Merendero. Merendero, correcte. Hi havia unes barbacoes per allí, que al costat ja estava... Hi havia la barbacoa i al costat hi havia una mica de... No de porxo, estava una mica de... Bueno, cimentat al costat. I llavors ja no havies de dormir sobre el terra, que no et punxés la cotxoneta i tot això. I nosaltres, com que també tothom a les 11 ja estava al llit, nosaltres a les 12 sopàvem. Clar, perquè jo vaig haver de baixar a buscar la furgoneta baix a Faió, que ja, clar, llavors vaig tornar a reviure moments de la volta a Tarragona amb la furgoneta, tota la baixada i pujada que ve d'arribar a Roja, que puges, baixes, puges i arribes a Poble de Massaluca, doncs ho vaig haver de fer amb la furgoneta. Infumable. Hi ha tantes curves. Amb el cotxe de la Cris, bé, golfito i tal. Sí, però la furgoneta se'm va fer una miqueta més pesat. I sobretot a tornada, amb gana, després de tot el dia del sol i tal. Bueno, s'havia de fer, però clar, llavors tot es va endarrerir. Em vaig jo, no vaig... De totes les coses que havia de portar, em vaig deixar el meu fogonet per poder fer el sopar, perquè hi havia les nenes, el Didac, la Cris... Tots... Clar, vam haver de sopar al final, quan el Lito també havia fet el sopar, que el Roger i jo començàvem a sopar, vam fer una mica de sopa a les 12 de la nit. Superbé. Però bueno, un cop vam acabar, ens vam allunyar una mica. Sí. I allí teníem una de les escales, que hi havia com un replanet, ens vam posar allí el replanet amb la nostra cotxoneta i a inflar la cotxoneta. I a comptar, hi havia un cel espectacular, la lluna brillava molt, diu, escolta'm, i on s'apaga? Perquè feia un resplendor. I no hi va haver, però bueno, a més ens enfocava directament. I van anar passant les hores, van anar al mig dormint. Sí, jo en el meu cas, vaig dormir amb un sac així com de cotó més primer, que és com un llençol
cosit com un sac, Sí, jo tinc això també. Jo tinc un sac de cotó amb la funda de bivac. i jo per allà a les 4 o així, bueno, em vaig anar despertant per agafar fred, però bueno, m'acabava de tapar bé i ja està, però a les 4 em vaig aixecar, que corria un airet i que feia d'allò que jo vaig tenir molt de fred. Però bueno, m'havia portat també a l'altre sac i el tenia plegat al costat, vaig desplegar-lo, I em va vaig fer fotre molt bé. dins i... Uah, Jo em vaig anar tapant, fins que em vaig haver de posar... Em vaig posar, tenia una braga, abans Sí. n'hi en braga, un buf de tota la vida. Bueno, de tota la vida és la braga, el buf és l'actual, de Wild Bikepacking, del col·lega de l'Uri, que me'l va regalar i me'l vaig posar, que em va salvar una miqueta, ben tapat, i vam acabar d'aprofitar les últimes hores de son. Esmorzar del luxe, també. sí, també tu el mateix. Hi havia coc, Hi havia pizza, coc, Pizza. cafè... coca de tonyina amb Sí. una mica de pebrot, cafè, Hi havia de tot. Estava tot pagau. que convingui. Ja ho vam dir, bikepacking de luxe. Sí. No, ara en bikepacking de misèria, com fem a vegades nosaltres. Sí, és un d'entremig entre un... Bicepacking? Un bicepacking i un bikepacking d'aquests de... Auster, Sí. d'anar tirant. Doncs, esmorzats, i llavors va venir el diumenge. Era un dia més aviat fàcil. Sí. Perquè- La ruta, perquè us fa una idea, eren uns... Fent números rodons, 100 quilòmetres i fèiem un 70% el primer dia i un 30% l'últim. És a dir, 70 i 60 i 30 el segon dia. Sí. De l'experiència de l'any passat ens vam dir... El segon dia no la liem. No, val més perquè anar estàs tranquils. cansat, hi ha molta gent que no està acostumada a pedalar 2 dies seguits, el terreny no és fàcil. Sí. Val? I, bueno, hi havia una pujada guapa. Sí. La baixada primer, molt xula. Sí, una baixada per carretera baixant de l'ermita i quan vam arribar L'ermita a de baix... Berrús, Sí. pels que no conegueu, l'ermita de Berrús. Llavors vam girar a l'esquerra, vam agafar el camí, que vam anar com vorejant una vall fins que vam començar a pujar. Una pujada espectacular. Sí, molt guapa. Ara, dura? Sí, Dura. dura. Molt dura. Però molt guapa. I és que a mi, si una pujada és guapa, ja pot Sí, ser sí, lo sí, dura sí, que sí. vulgui, que ho compensa tot. A mi em va faltar ferro, Aníbal apunta. I nosaltres vam anar un altre cop vam Al fer duet, aquí... no? Aquí. Bueno, vam tornar a anar amb el Llorenç, Llorenç. i també hi havia el David, i em sembla que per darrere hi havia el noi que anava amb el David, l'Oriol, ho dic bé? El noi que va venir amb el David. I llavors, darrere també venia més gent, però principalment anàvem com nosaltres 4 primers i això, que anàvem sense apretar molt, però a marxeta, anàvem amb ritme alegre. A dir, fer el parèntesis, ho vam dir-ho ja, el David Cruzat de Mollà va venir el dia abans, el divendres, Ah, sí. des de Mollà fins a Faió, 240 quilòmetres amb 3.200. 3.000, sí, quasi 3.200. Un pobre estava rostidíssim, més estava mig malalt. El dissabte quasi no se'l va sentir. Ara, el divendres a la nit, Oh, explicant va ser batalletes. espectacle, espectacle sopant, encara tinc agulletes, David? Pels que no coneixeu, o sigui, fer 240 quilòmetres té molt de mèrit. Són molts. Però pel David encara en té més. El David l'hem de portar un dia aquí. Sí, el David... No, no l'hem de portar, no, l'hem d'anar a veure. Això, farem el podcast des de les... Ell té cavalls, té unes quadres allí a Mollà i a més sempre ens parla de l'esmorzar ciclista Sí, i hem d'anar a pedalar i esmorzar. Sí. El David és un noi... Que va tenir un accident, li va que va caure. tenir un accident, li va caure un cavall a sobre de 600 quilos i va quedar tetraplègic. Correcte, li van dir que s'oblidés de tot. I ell va dir, No, això de les 4 rodes a la cadira de rodes, jo no ho veig. Jo passo. I el tio es va fotre allí, va És fotre... més tossut que una mula, Va fotre molta força de voluntat i a base de recuperació, d'esforç, el tio ara doncs, va amb bici que ens treu les pegatines a tot. No l'atraparíeu, Va molt fort. Perquè us feu una mica l'idea, l'any passat va fer la... 20.000 quilòmetres, amb Sí. 240.000 de desnivell, va dir l'any passat. Sí, viu a Mollà i clar, per sortir a Mollà Sí. o pilles. Sí, exacte. I va fer la quebrantahuesos l'any passat a mitja de 27 i pico, Sí. o 28. Enguany volia fer... Volia fer mitja de 30 la quebrantahuesos. I ens va dir, diu, no m'ha tocat el sorteig, diu, i crec que m'han fet un favor, diu, perquè m'hauria fet mal, fer intentar la quebrantahuesos a 30 per hora. Diu, saps que a tots els grups hi ha un gilipolles? Pues aquest sóc jo. Sóc jo. Va ser molt Això ja divertit. us el presentarem un portaré. dia, perquè és Anirem a veure la un casa puto seva. màquina. Sí. I bueno, ara coronem aquesta pujadeta i llavors només ens quedava Baixar fins a Faió. càmping... Matarranya. No, és l'altre, el no sé què de Faió. Ostres, que dolent que sóc pels noms, tio. Bueno, un càmping. El càmping que hi ha a baix de Arribant tot. a Faió, a abans les- de creuar Sí. l'embassament,
vam parar allí, vam fer un cafetonet, Sí. esperar que aquest senyor se n'anés a puesto per poder gravar una miqueta més de Sí, contingut. allí vaig fer el canvi jo per tornar a agafar els estris i ficar-me a gravar, que com a anècdota Molt bona, molt bona. vaig aixecar el dron i tal i com l'aixeco m'apareix un aguilutxo. un milà, que és com una àliga, Sí. que anava directe, tio, amb les urpes a atacar el dron. Tot el dematí va estar allí donant toms. Sí. Vaig aixecar, 5 metres, bum, va venir. Hòstia, què ha sigut això? Vaig veure, dona la volta, torna, bum. Hòstia, que m'està degant. Sí. Vaig intentar com baixar una miqueta, que torna, dic, vale. Dic, aquí manes tu. Ho vaig presenciar en directe i dic, uau, i a més Tranquil. el Milà com buscava i que anava a fondo per Això va ser a baix al càmping. Llavors, quan vam pujar, vam donar la volta... a dalt a la muntanya, és on ho vaig allí veure jo. vaig tornar a gravar, en plan, es veia el càmping des de dalt, la sortida a la boca del tren, que és una cosa superxula, perquè quan van inundar el poble i això, hi havia l'estació del tren, hi havia un túnel que creuava, i en seguida, pum, una bocada surt de la paret, el pont el van derruir perquè, si no, la gent hauria anat a creuar, i si tu entres per allí dins, ens arriba un moment que comença a estar colat d'aigua, Sí, perquè et connecta amb amb l'altra l'altra banda. banda del pantà, i allò allí, hosti, uns planos superguapos, tal, llavors unes fotos a la pujada, tal, i no sé, quan estàvem allí amb el Rubén, que el que m'ha entrevistat fa una estona, va dir, vinga, va, anem tirant, que si no em direm tard. Mira, ara pugen dos, fai l'última foto. Fer l'última foto i em salta l'avís de que tenia un objecte o un obstacle a mig metre. Hòstia, aixeco el cap, tornava a ser Aquest moment és el que vaig presenciar. el milà aquest, i dic, hola, corre, torna, corre, bum, ràpid. Bueno, llavors ja vam baixar... Vam arribar a Faió, Vam arribar a Faió. i allí a Faió vam baixar cap a baix al riu, vam passar... Vam veure vam fer un trosset de Caminos d'Història Viva, que em sembla que era el camí dels músics o... No, bueno, hi havia és la baixada de la Mineta, que li Sí, la diuen, Mineta. que hi ha com una font allí, que jo he anat amb el Lito, vam parar i vam anar a veure la font, carrejar aigua i està bé. Vam passar per la cova del no sé què, que era una cova Sí. de mando Sí, de la Guerra correcte. Civil. Clar, Que hi havia viscut una família, em va explicar el Lito, Ah, sí? durant la És Guerra que això no Civil, sé. sí. I es veu que van matar els pares, o no sé... Bueno, no sé. Bueno, coses drama. d'aquestes de la... Clar, és una zona molt afectada o que la Guerra Civil hi va tenir un impacte molt gran, i vam recórrer tota aquesta part per baix al pantà, que és xulíssim. Superxula. És un dels millors moments que recordo d'aquests dies, buah, és planer, estàs a nivell de l'aigua, Sí. buah, és que és Molt guapíssim, guapíssim. I després ens va faltar... Vam seguir... Bueno, a baix de tot vam arribar al que era el Poble Vell, perquè Faió tenia un Poble Vell que el van inundar quan van fer el pantà, que està allà sota. i l'únic que queda és el campanar dret, que és l'únic que es veu que surt de l'aigua, com sau, però sense que hi vagin els pixapins al cap de setmana. Exacte, i a més està al costadet de la paret. Amb tot l'amor, Vull dir, els de Barcelona, que és una forma de fer la conya, Bueno. I això llavors vam recular fins a arribar al punt de la Reixaga, que és on hi ha els embarcaderos i tot això. Allí vam agafar un llaüt i ens en vam anar cap al Poble Vell. Al Poble Vell. Que ens vam parar just a sobre el Poble Vell, ens explicava el Rubén, doncs mira, aquí sota... Que hi havia l'estació... L'estació amb 8 carrils. Sí, una animalada. Era un lloc molt potent. Sí, perquè Faió era una zona que s'extreia molt de carbó i aquesta estació servia per distribuir-lo cap a la resta de llocs. I llavors vam anar fins a l'església Sí. i allí ens van deixar, que també hi havia el castell i tal, i el llaüt va tornar a buscar la resta la de zona. perquè no vam cabre tots en un sol viatge, i aquell moment va ser molt ben parit, Sí. que va ser culpa del Dídac. Sí, exacte. El Dídac es va dir... En 0, el Dídac i l'Eric, el fill del Lito, que es van fotre a l'aigua tots Es van dos, tirar a l'aigua i va ser en plan... tothom darrere. Llavors vam veure el Toni, que també es tirava, Sí, i allí va ser... i llavors ja, vinga, Pam. xampany i pastes, i Sí. quin momentàs d'estar allí... Buah, l'aigua fresqueta, boníssim. Tu no em vas banyar? No, jo no em vaig banyar perquè a mi aquestes coses no em molen. Ja, però, tio, és que era molt impressionant. Sí, però no, a mi això, no em molen. Llavors jo em vaig quedar fent fotos, us vaig fer unes fotos molt guapes. Sí, ens va fer uns bucs, però... Sí, però a fondo de bucs allí, Familiar, de tot. Sí. I no res. I que llavors va venir tot el grup Sí. i vam brindar amb una miqueta de vi per cortesia de Pedravolta, que va estar molt bé, vam fer una miqueta de pica-pica allí tots plegats, Sí. i després doncs, ens va recollir el llagut, ens va tornar a puesto,
I llavors ja van anar a buscar els altres, van tornar, que també van fer el mateix que nosaltres, es van banyar allí una bona estoneta, i ja arribats una vegada a la Reixaga l'altra vegada, doncs, més o menys ja tots vam anar començant a desperdigar, perquè la gent tenia certes obligacions i això. Cap aquí, cap allà. Tot i que la majoria vam coincidir al càmping. Ah, sí, després fent una mica... Fèiem fishing. Una mica de menjar abans de sortir. Exacte. I cap a casa. Sí. I aquesta està la història. I va ser increïble. O sigui, jo vaig descobrir el territori de històries de... Camino de Història Viva, que em va semblar increïble. O sigui, em va semblar superguapo, una cosa... Bueno, el que dèiem, que a mi m'agrada pintar el mapa d'Strava, però al final no és res més que descobrir territori i veure... I és guai. És inhòspit, és solitari, però té racons molt guais. La primera part del riu, que sembla el Far West, allí en les parets, que hi ha tot uns voltors, però enormes i molts voltors. Jo li deia al Lito, no?, que jo l'estiu passat vaig estar de viatge per la costa oest dels Estats Units i li dic... Es recordava. Però ens anem a l'altra punta del món a veure... Allí és diferent, perquè allí és com tot a l'engròs i tot multiplicat per mi, però aquí tenim raconets que és exactament el mateix. Exactament el mateix. Llavors... Sempre ho diem. El millor ho tenim al costat de casa. Correcte. I no res, doncs això ha sigut la nostra grava fallonera. I que ens ho hem passat molt bé aquest cap de setmana. Sí. I ara ja hem vistes a Alternative Capitals. Sí. Ja us ho explicarem perquè... I hem d'acabar de manegar els calendaris nostres, Roger, perquè tenim molts invitats allí mig preparats, amb alguns noms il·lustres, que molaria moltíssim tenir-los aquí al nostre podcast, i llavors m'emprenyo, perquè jo he quedat amb ells, o amb elles, i veig que els inviten en altres podcasts. I llavors m'ha fotut una ràbia. Sí, fa ràbia. Però bueno, és el que podem fer. Sí, perquè ara, disculpeu-nos, perquè hem estat uns quants dies sense penjar episodi, però no ens anem dona més molt a fondo. No ens dona més la vida, final de curs, en Roger també ara molts de matins treballa, és allò que es va acumulant tot, però bueno, estem aquí, seguirem sent-hi, i estem pensant també ja en l'episodi final de temporada. Sí. Que no sabem què farem. Ja us ho explicarem. Tenim diverses opcions en ment i que ja decidirem. I a mi m'agrada la frase de qui fa el que pot no està obligat a més. Correcte. Doncs fem el que podem. Ja. Però no res. Ho rematem o què? Sí. Tens... Pregunta final la tinc. Tens pregunta final? Vinga, foli. Si l'hem fet aquesta. Va, és igual. La secció, a veure. La pregunta final. Quina pregunta tens? La reformulo. Us agradaria fer un bikepacking amb sobre rodes? Oh. Obrim inscripcions? I si heu arribat fins aquí al podcast, ens poseu una tenda de campanya d'aquelles. Ah, m'agrada. Sí, m'agrada. Bikepacking amb sobre rodes, sí, no, i tenda. Sí. Pues no res. Queda... L'acudit. L'acudit final. És que dic un acudit que m'ha flipat molt. Quin apo. No és molt pena, me'l tapo perquè no el puguis veure. Diu, vostè fa exercici? Diu, el sexe compta? Diu, sí. Diu, doncs llavors no. Està bé, tio. Sí, està bé. Està bé, però ja l'havia sentit, aquest. L'havies sentit, bueno. Sí. Diu, també hi havia aquell de... Vostè fuma entre el primer i el segon? Diu, buah, cartrons. Bueno. I el dels bascos? El dels bascos és boníssim. No recordo molt bé com era, però crec com... Es veu que són dos astronautes que són bascos, que estan a dalt a l'estació espacial, i li diu a l'altre, Pachi, ¿tú ves España desde aquí? Diu, sí. ¿Tú ves el País Vasco? Sí. Diu, ¿tú ves el pueblo? Sí. ¿Tú ves el frontón? Sí. Diu, pues saca. Va, són molt dolents. Però bueno, és la nostra línia. Sí, el nostre nivell. Però bueno... Una setmana més. Sí, no sabem què ha durat ni què d'això. Ui, 2 hores, quasi. Sí, però bueno. Sí, 2 hores. Segur. Així tenim per fer una tirada llarga. Sí, però bueno. Ja... Com que feia dies que no d'allò... Per ració doble. De sobte. Apa, fins al proper episodi. Adeu.